¿Natalia? És l'Omar. Sí. Ja sé qui és. Sí. Quina casualitat, no? Salva, sí que estàs canviat. 20 anys dona per molt. 20 anys donen per moltes vides, Natàlia. És com un dimoni que em ve a veure just en el precís moment que estic fent les coses bé. Tu ets l'Omar de Puercas. Digue'm que encara fas música, per favor. Algú. A tu m'agradaria tenir una xerrada amb mi com aquestes que teníem fa 20 anys, però gravar-la? I per què no me la fas a mi? Potser també tinc alguna a dir jo, no? Sobre el desamor. Aquesta gana, aquest amor per la vida, això sortia d'aquí dins, tio, això sortia de tu. Tu et mereixes que la teva vida sigui un puto hit. Si algun dia volem tenir fills, que no sigui a la ciutat, vale? Trenca'm la cara! Què fas? Distància? Estàs cabrejant! Uau! Bravo! Súper! Per què no et quedes a esmorzar?